Curiosa exposició la que podeu visitar al vestíbul de la Biblioteca Municipal Ateneu d'Esparreguera, aquest mes d'abril dedicada als llibres antics. Restarà oberta del dimarts dia 3 al dissabte 28 d'abril del 2018 i podreu trobar obres antigues del dipòsit de la nostra biblioteca i també una col·lecció de llibres de la família Beltrán Fernández, cedits per aquesta exposició. Un material presentat amb una escenificació ben acurada, treball de la Marta Ribot,